Sóc el talonero, eh? M'han dit, vols dir que vindrà gent a escoltar una conferència? Quart de vuit, surto a veure si és veritat que hi ha algú, i segons com estigui el panorama. La veritat és que en aquest cicle de Manresa des d'una altra mirada, reconeguem-ho, ens vam equivocar fa 15 dies, perquè vam decidir organitzar un cicle organitzat per la regidoria de projecció de la ciutat, i vam dir, fem un cicle de ponències i comencem per la festa, la salut, l'esport, la solidaritat, la universitat. Fa 15 dies, de fet encara ho porto, eh? Jo estava amb pedres al ronyó, còlics, sabeu, eh? Allò. Algú ha tingut còlics? Algú ha tingut nens? Jo, còlics només. I desesperat com estava, perquè jo havia d'intervenir el primer acte, quan estàs desesperat, fas el que calgui. Jo fins i tot vaig trucar al Genís Cinca, escriptor, periodista, manresà, que ell també té pedres. Genís, estic fatal. I ell, que en sap de tot, em va recomanar això, Composor. Em va dir, Pep, rompe piedres, segur. Entre les entrades i sortides a urgències, el tall, el Composor, al final vaig reixir, però ja no érem a temps de fer la conferència. Ara li explicava al doctor Vilardell i li he ensenyat el rompepiedres. M'han mirat amb aquella cara que et miren els metges quan fas alguna cosa que no és... Volen dir, però si et va bé, endavant, eh? Jo el porto a sobre. Avui és un acte que té poc risc, perquè segur que hi ha més d'un metge a la sala. Per tant, si passa alguna cosa. Però si algú té un còlic, jo tinc el Composor. Sí, sí, rieu, però si... Per si de cas. Ara que ja us he explicat perquè comencem... Això anava a dir, ens vam equivocar perquè el primer no és la festa, el primer és la salut. I per això el cicle de conferències realment havia de començar amb la salut, que és el que farem ara. Aquest, us deia, com us deia, és un projecte de la regidoria de projecció de la ciutat, responent-se a una pregunta que es feia de què podem fer per projectar la ciutat, per projectar Manresa. Que és una pregunta que solen fer-se totes les ciutats espavilades o en curs d'espavilar-se. Per projectar la ciutat posem en valor les coses bones, els eixos sensibles i els compartim. I aquest cicle, Manresa des d'una altra mirada, és per posar en valor les coses que Manresa té en el seu ADN, en el seu conjunt social i fer actes com els d'avui. Manresa des d'una altra mirada és un projecte obert, molt obert, perquè la mirada és molt oberta, universal, per això estem en un teatre amb gent, molta gent, i és un projecte de pensament, de debat, de reflexió, també de repensament, de qüestionar-se. No som bons perquè sapiguem que no, sinó som tan bons com diem que som. Ara m'estic enrotllant, eh? Allò, un debat que sigui col·lectiu, que sigui transversal, que ajudi a obrir les ments, que sigui perdurable, que puguem instal·lar la ciutat en un debat permanent de repensar-se, que és la manera de millorar i d'avançar. Aquest projecte, és veritat, va néixer en el marc, que encara hi som, de la Manresa Capital de la Cultura, 2018. I per això les cinc primeres ponències, amb la d'avui, toquen cinc eixos que tenen a veure amb la cultura. Per això en diem la cultura en aquestes cinc ponències, la cultura des d'una altra mirada. I són la salut, l'esport. L'esport ho farem el dia 11 d'octubre, no perquè sigui vigília del 12, no, sinó perquè els dos ponents que vindran, Mònica Terribas i Manel Estiarte, en aquests moments mà dreta del Manchester City, aquella setmana el Manchester no juga. Llavors anava bé per poder tenir un manresà potentíssim com és Manel Estiarte, un crac de l'esport, fent companyia amb una crac de la comunicació i dels valors com Mònica Terribas. El 29 de novembre, la solidaritat, amb Òscar Camps. Òscar Camps és un ciutadà del país que va decidir aixecar-se del sofà i liar-la grossa en nom de tots i una persona perquè ens ajudi, per aprendre coses. Una cosa és mirar i l'altra és actuar. Òscar Camps és dels que actuen. La ponència d'Òscar Camps anirà acompanyada del periodista i també activista Xavier Rossinyol. I la penúltima, dic penúltima perquè havia de ser l'última, però ens falta la festa, serà... Hosti, quin silenci, eh? Bé, serà un luxe. Joaquim Maria Puyal, el mestre Puyal,
que no fa conferències públiques ni actes, ens farà una ponència al Teatre Cursal parlant de coneixement, d'universitat. Fer aquests cicles, entenem, amb veus solvents i potents, ajuden a la projecció. I us puc dir ara que la de la festa, que la vam anul·lar el mes de 30 d'agost, com a cloenda de la festa major, la farem, ho dic aquí entre parèntesis i amb llapis perquè ho estem acabant de lligar, en comptes de fer-ho per la festa major, la tancarem pels voltants de les festes de la llum amb Quim Mas Ferrer i en Nacho Terrés, i analitzarem la festa des de molts punts de vista. Ponències escèniques. Bé, he d'explicar una cosa. Escèniques no vol dir que ara el doctor Vilardell i l'Antoni Massanés comencin a fer unes evolucions per l'escenari. No, són escèniques pel format distès, el format ample, més enllà del que és una conferència, conferències amb talonero, que tampoc és habitual, per arribar a molta gent, perquè repensar-se no és cosa d'intel·lectuals, grups reduïts, sinó que està bé que tothom pugui participar de reflexions i fer-ho en un teatre. Per cert, 48 hores després avui de que Manresa es projectés al País amb el fantàstic documental sobre el Cursal, La força de la gent, aquí estem a casa seva, un aplaudiment per la gent del Cursal, perquè si això no és projectar a la ciutat, ja no sé de què estem parlant. I en diem des d'una altra mirada, perquè aquest projecte intenta agafar la mirada de persones, personatges professionals vinculats a la ciutat, el cas de Manel Estiarte, i gent de fora, perquè cadascú, des de la seva mirada, mirant la mateixa cosa, els punts de vista canvien i les reflexions augmenten i es multipliquen. Recuperant, reivindicant, apropant el contracte. Bé, no m'enrotllo. Això ho hem fet perquè teníem ganes de fer aixecar del sofà la gent i venir al teatre i compartir coses. Costa, eh? Diuen que costa. I avui, no sé què feien a la tele, avui és Vinès, és un dia especial pel País, però fa goig un teatre ple per escoltar una conferència. A veure qui ha vingut avui. Bé. Ara baixaré, però no hi ha perill. O sí? Aprofito per dir que aquest projecte, els projectes xulos es fan en companyia. I el projecte de Manresa des d'una altra mirada, si ara agafo un micro, jo sé on vaig, eh? Ell no, però jo sí que sé on vaig. M'han dit, tira cable, que el trobaràs pel mig de la sala. Aquest projecte es fa en companyia. No pot ser coses sense sponsors. En aquest cas tenim sponsors, col·laboradors i ambaixadors. És xulo que aquest projecte tingui ambaixadors. La FUB, en Pans, Altaia, són ambaixadors d'aquest projecte perquè són institucions del nostre entorn amb els que compartim valors potentíssims, fan marca de la ciutat, l'extrapolen i són un referent als seus àmbits. I els sponsors, perquè hem d'agrair empreses del territori, després passarem els sponsors convenientment, estem parlant de Fibracat, de Coca-Cola, d'Oller del Mas, ara és quan em deixo un sponsor a l'hora de dir els noms i ens maten. Això també passa. Passa perquè anem molt ràpid a buscar els sponsors i a l'hora de dir-los sembla que ens faci coseta. No. Fibracat, gràcies, Coca-Cola, Oller del Mas, Santa Susana, Bon Preu Esclat, Fundació La Caixa i avui el grup Llobet, que és el patrocinador especial d'aquest acte. Perquè tots compartim un objectiu, que és fer de Manresa, ja vinc. Ja vinc perquè... Home, hi ha l'alcalde. Jo l'he vist des de dalt, he pensat, calla. Valentí, com estàs? Hola. Tenir l'alcalde entre nosaltres, escolta, Manresa és d'una altra mirada i tu tens la mirada d'alcalde. Com tu mires això? Jo vinc a escoltar molt perquè necessitem que la mirada de la gent que avui vindrà a parlar de... No se sent. No, que la gent... Ara. No se sent. No, doncs potser ho fem així. No, dic que... Ara massa. Ara, no. No, deia que com veig jo Manresa, dic, vinc a escoltar molt perquè necessitem saber... Des d'una altra mirada, la gent que hi entén, la gent experta, la gent de fora i alguns nostrats que parlaran de coses de la ciutat i els cinc temes jo crec que estan molt, molt ben triats per aquesta primera edició i per tant content de poder venir aquí, escoltar, aprendre i a veure si podem entre tots trobar possibilitats, que n'hi ha moltes, de millora de moltes coses de la ciutat i veure la quantitat de gent que ha vingut
no només l'esponsor, el grup Llobet, sinó tots els que heu vingut. Estem molt contents de poder compartir-ho. I deixeu-me dir una cosa avui de la salut, i no hi ha més protocol. Acabo. Avui a les 9 hi ha una festa d'una àvia que fa 100 anys a les vivendes de la Becrem, una tal Càndida, que fa 100 anys i té el valor de concelebrar amb els seus veïns 100 anys a les 9 del vespre. Jo a les 9 del vespre hi ha dies que ja no tinc masses ganes d'anar de festa. Doncs avui, sortint d'aquí, esteu tots convidats, la Càndida fa 100 anys als pisos de la Becrem. I no estava... Els que vulgueu a l'acte ja heu vingut, els que vulgueu anar a la festa de la Càndida, ens ho dieu a la sortida, estarà molt contenta. Jo també hi ha dies que dos quarts de nou no estic per res i se m'acut que, respectant els ponents, qui hauríem d'haver convidat avui a fer la ponència sobre viure bé i salut és la Càndida. Perquè si algú arriba als 100 anys d'aquesta manera i d'aquesta forma a Manresa... Bueno, jo ho veig bé, això, eh? Talonero. No se sent. Anem a començar. Una altra cosa, ara a la pantalla, hem dit, va, amenitzem-ho. Us explico, l'ahir quan preparàvem l'escena, vam dir, busquem imatges que tinguin a veure amb avui, aleatòries, i hem buscat al Google, allò que fem tots, no? Envellir bé, amb B baixa, envellir bé, amb B alta, viure bé, ànima, ple, i viure bé a Manresa. I el Google ens ha donat les imatges que ja anireu veient. D'envellir bé amb bé, no n'he posat cap, perquè si busques al Google només surten cosmètics. Tampoc era cas d'anar... Ja m'entenem. Bé, doncs... gràcies per venir, per triar 7:45 del vespre, una hora abans, per escalfar-nos per la festa de la Càndida. Poder que anem a començar. Benvinguts a Manresa des de la Càndida. Bona nit a tothom. Quan jo miro Manresa, veig el centre de Catalunya, però sobretot a Manresa el que veig jo és un gran cor. I em pregunto per què a Manresa veig jo un cor. Perquè Manresa sap que protegir el cor, cuidar el cor, permet viure millor, envellir millor i envellir de forma saludable. Manresa fa més de 40 anys, dos metges, que treballaven a la fàbrica Pirelli, ja van fer el primer estudi en aquest país sobre la malaltia cardíaca, sobre la malaltia vascular. Dos metges, Bernades i Tomàs, que juntament amb l'Hospital de Sant Pau, el doctor Balaguer Vintró, van fer l'estudi epidemiològic més important que s'ha dut a terme en aquest país. I es va fer aquí, a Manresa. Perquè se sabia que la malaltia vascular, la malaltia cardíaca, disminuïa l'esperança de vida i al mateix temps feia que un tingués complicacions i la llarga fos dependent. Manresa s'ha preocupat sempre del cor. Probablement perquè la malaltia que afecta més el cor i les artèries és l'artèrioesclerosis. I l'artèrioesclerosis
No coneixem la causa. Són moltes factors que fan que un desenvolupi la malaltia arteriosclerotica. Però sí que Manresa sabia, i els professionals ho sabien, que un dels factors importants és menjar correctament. I Manresa també es va centrar en estudiar quina és l'alimentació correcta, la saludable, la que és cardiosaludable. I per això Manresa també va dedicar-se a estudiar l'alimentació i va crear la Fundació Alícia. El metge Tomàs Bernades, la Fundació Alícia i el mig, un camp assistencial. Es crea aquí la primera unitat coronària, el que llavors en vàrem dir la unitat de reanimació cardíaca, i que gràcies a dues persones, el doctor Badal, que forma part de llavors la Caixa Manresa, del seu patronat o del seu consell, i un metge, un cardiòleg, el doctor Corrons, van crear l'unitat coronàries. I Manresa va començar a protegir la seva gent de la malaltia cardíaca. Important. Però no en va tenir prou, això. Va crear l'unitat de coronàries, la Fundació Alícia, evidentment, per l'alimentació, però, a més, sabia que per viure molts anys i bé hem de ser optimistes. I per ser optimista, un ha de tenir una ment clara, tenir una bona salut mental, no estar trist. I Manresa, de sempre, s'ha preocupat de la salut mental i es va crear l'Institut de Salut Mental. Ja fa anys, perquè sabem que la gent que té optimisme i que està alegre envelleix també millor. Bé, Manresa, quan veiem, es preocupava ja moltíssim d'envellir bé, a través creant institucions fortes per la recerca, per un costat. Però Manresa, a més, sap que la seva història ha de quedar en algun lloc determinat per anar a consultar. I aquí a Manresa també tenim l'arxiu històric de les ciències de la salut, que el doctor Lluís Guerrero realment dirigeix. Important, perquè la història ens permet planificar aquest present que tenim i enfocar el futur. I això es va fer molt bé. I es va fer molt bé, i avui tenim a Manresa una xarxa assistencial hospitalària de primer nivell i uns centres d'atenció primària, sociosanitaris i de salut mental d'excel·lència. Però Manresa sap també, i els seus ciutadans i la gent que gestiona, que un dels factors que fa que visquem més anys és el sistema sanitari de qualitat. I aquest sistema sanitari de qualitat, perquè ho sigui de debò, tenim de tenir professionals d'excel·lència, professionals competents, no només que siguin persones bones, sinó que siguin grans professionals, bons professionals i professionals bons. I per això es va crear la Fundació Universitària del Bages. Important, perquè vam començar els estudis universitaris multidisciplinars, des d'infermeria, passant per totes les disciplines sanitàries, fins a arribar darrerament a la Facultat de Medicina que ja tenim. Formem bons professionals. I això és important, perquè Manresa és la ciutat de la llum. La llum permet mirar amb més profunditat el coneixement. I realment, quan un comença a conèixer, comença a fer-se preguntes per millorar cada dia més aquest sistema de salut. Això és Manresa. I això fa que Manresa, gràcies a aquest sistema de salut que gaudim en aquest moment, gràcies a la gent que ha fet possible això, i la gent que en el present ho porta a terme, explica que Manresa tinguem avui gent centenària, com ens deia l'alcalde. No és una sola persona. Ja som molts a dintre Manresa, més de 14 persones que tenen més de 100 anys. És important. Diuen... Hola. Disculpi, és la primera vegada que arribo tard a una entrevista, ja em disculparà. Estàs a casa teva, jo m'he passat. Poder he entrat abans jo, perquè també em considero casa meva. Ja he vist que ha tirat milles i ha explicat algunes coses molt interessants. Si li semblen, aprofundim alguns aspectes, seguem. I com ara parlàvem d'aquest concepte d'envellir bé, d'entrada expliqui'm, què vol dir envellir? Vol dir senzillament posar anys? Bueno, envellir vol dir que ho fem tots. És un procés que no hi ha ningú que se n'escapi.
L'envelliment comença quan naixem ja. Progressivament es van produint uns canvis i, evidentment, això els fem tots. El que passa que mentre uns envelleixen molt bé i els canvis quasi no els noten, altres envellim, no tant-ho, amb algunes pèrdues, però ens adaptem i no molestem a ningú, som la majoria, i n'hi ha uns pocs que malauradament envelleixen malament. Un 12% de la població de més de 65 anys. Aquests envelleixen malament. Per què? Perquè tenen malalties cròniques, perquè han tingut algun accident, han tingut alguna pèrdua important, o simplement no s'han cuidat, perquè cuidar-te, tenir cura d'un mateix és molt important, a part de ser una obligació, perquè després no culpis els altres ni donis una càrrega dels altres. Per tant, aquest 12% que comentes podria reduir si fem una bona prevenció, que no sé a partir de quan l'hem de fer, si ja quan naixem o més endavant, perquè clar, si comencem a prevenir a partir dels 60, m'imagino que no serveix de massa. No? Miri, prevenir sempre va bé, encara que un en tingui 85, perquè, com deia en Casa d'Àliga, amb un petit poema que té, que diu és la nostra hora, el nostre temps. Bé, tenim poc temps quan tenim molts anys, però aquest poc temps que tenim, si insistim molt, a vegades és de matinada encara. I penso que la prevenció val per totes les edats, però sobretot és a la infància, l'educació que hem de donar a les escoles, a les universitats, ensenyar quins factors fan que envellim malament. I aquests factors que fan que envellim malament, n'hi ha alguns. Uns que no depenen de nosaltres. El sexe, el gènere, per exemple, és un factor que canvia. Si preguntem a aquestes 14 persones que són centenàries aquí a Manresa, si són homes o dones, veurem que són dones, majoritàriament. Vol dir que hi ha un factor de gènere que influeix. Hi ha un factor genètic que tampoc puc fer-hi res, avui dia encara, perquè probablement encara no coneixem el gen directe de l'envelliment. Per tant, hi ha factors que no puc variar, però sí que hi ha factors que jo puc evitar. Per exemple, amb els nanos, que dormin correctament les hores que cal, les seves 8 hores, és important. Segon, el sedentarisme, ensenyar a fer l'exercici físic, perquè quan ets gran no n'aprens, per un costat, important. Tercer, intentar el món de relació, ensenyar què és l'amic, perquè quan som grans l'amistat és imprescindible i la família. Per tant, ensenyar a conroar l'amistat des de joves és importantíssim. Segon, una vegada a l'any anar al metge perquè et miri 4 coses, la pressió, el colesterol, el sucre. I després, evidentment, hi ha un tema important, que és, n'he parlat abans, la salut mental. Sigues alegre, sigues optimista. Malgrat siguis realista, mira les coses de forma positiva. Sigues un activista positiu. Penso que és important. Després, ser solidari. Penso que és molt important la solidaritat. És a dir, quan un es tanca amb si mateix i tu no ets generós, ets un malalt. Un ha de ser solidari, a canvi de res. En la vida que vivim actualment tenim el síndrome de la transacció. Tu em dones, jo et dono. Evidentment, jo penso que hem de donar sense esperar res a canvi, perquè això et farà més sa. I per últim, i l'he deixat per últim, n'hi ha molts més, no? Però per últim, evidentment és l'alimentació, que tant es discuteix. No? I penso que l'alimentació, que s'ha vinculat a l'obesitat, hi ha gent que és obesa i no té res a veure amb l'alimentació. També hem de saber-ho separar, això. Hi ha obesos que res tenen a veure amb l'alimentació. Però, evidentment, l'alimentació és important. Jo, com que no en sé d'alimentació, i aquí a Manresa tenim una autèntica figura de l'alimentació que dirigeix la Fundació Alícia, que és Antoni Massaners. Penso que ha de ser ell que us ha d'explicar realment. I aquí el tenim. Què en pensa? Carai. Hola, Toni. Carai. Un plaer. Carai. Carai. Bueno, sapigueu que encara que no ho sembli, em sento molt petit, al costat del doctor Vilardell. No, això sí que no. Ara parlava d'aquest factor tan clau i això que deia també, molt discutit, que també en parlarem, que és l'alimentació. Què és una bona alimentació? Ens ho diu el sentit comú, allò que sempre s'ha dit de les 5 racions cada dia, de fruita, verdura, no fem, on anem més enllà? Allò que no fem ningú, Exactament, que sí, perquè quan calcules dius a mi no em surten els càlculs.
A la Fundació Alícia ens dediquem a mirar que la gent mengi millor i, per tant, hem intentat definir què vol dir menjar millor, no? Què vol dir menjar bé. I no és difícil, en principi, és menjar més sa, més sostenible i més bo. I això què vol dir? Més sa vol dir més segur, eh? I això depèn del què i depèn del qui. Depèn del què mengem i del qui s'ho menja. Eh? El pa per alguns és molt segur i per d'altres no. No ho és tant perquè el gluten els hi pot fer mal, etc. Després vol dir suficient. Recordem, perquè hem de saber ser locals també sabent ser globals i com que en Manresa amb una altra mirada tractareu temes de solidaritat, Manresa és un exemple també, no? de saber mirar el món i ajudar-lo. Han tornat a créixer per segon cop aquest any, segons la FAO, després de 10 anys d'anar a la baixa, la gent que passa gana al món, ja són 830, fa pell de gallina. Nosaltres, en aquest sentit, el nostre problema, n'hi ha més de 1.000 que el problema, milions que el problema és el contrari, suficient i equilibrat. No hi ha cap aliment en la natura que sigui complet per nosaltres i, per tant, el que fem és cuinar la natura per fabricar-nos els aliments, per fer allò que ens convé, hem de saber-ho fer. Segur, suficient, equilibrat, això és que vol dir que és sa. Després ha de ser sostenible, i sostenible, tres coses més, ha de ser ecològic, vol dir que ens ha de quedar terra, ens ha de quedar aigua, ens ha de quedar capacitat de generar fum, ens ha de quedar combustible, diguéssim, per fer-ho, perquè demà tinguem menjar i perquè els nostres fills i perquè els nostres nets ho puguin tenir. Amb això anem fatal, també, perquè aquest any una associació que es dedica a mirar quanta capacitat de regeneració del planeta gastem cada any, doncs cada any ens polim aquesta capacitat de regeneració del planeta més aviat. Aquest any ho hem fet l'1 d'agost. Aquest any, l'1 d'agost, ja ens havíem carregat tots els peixos, tota l'aigua que es pot netejar, tots els peixos que poden tornar-se a criar als mars, tots els combustibles que poden refer, etc, de tot l'any. Ens acabarem deprimint, eh? Per tant, el que fem és, com diu un filòsof que es diu Daniel Inirerari, que ho fa parlant d'una altra cosa, però a mi m'agrada molt, és molt terrible l'expressió, som uns ocupes del futur, o sigui, ens estem menjant, ens estem esgotant els recursos dels nostres fills. Autodestruint-nos. Exacte. Per tant, enrere, diguéssim, no pot ser, hem de ser sostenibles, hem de ser ecològics, però també hem de ser econòmics, o sigui, tothom ha de tenir accés a aquest menjar i tothom ha de poder viure fent-ho. Hem de ser consumidors per endemançar amb els pagesos. I un altre exemple de Manresa, que té l'escola agrària, que té aquesta relació, diguéssim, que va més enllà dels seus propis límits municipals. Jo crec que Manresa és un exemple de no mirar-se el melic mirant el món, però també de no mirar-se el melic pensant en la comarca i en la Catalunya central. O sigui, en aquest sentit, Manresa és capital. Cosa que està molt bé, perquè per reclamar-se capital se n'ha de ser. I per ser-ne has de saber que va més enllà dels teus propis límits. I crec que això ho ha tingut de sempre a Manresa. Doncs bé, tenim que ha de ser econòmic i, per tant, hem de tenir pagesos, hem de tenir món rural. I per últim, ha de ser pràctic. No podem ser herois de l'alimentació. Mengem 5 cops al dia. No pot ser que ens haguem d'anar a buscar cada vegada la pastanaga ecològica, bullir-la. Hem de fer pràctic. Per últim, ha de ser bo. Vaig ràpid. Bo vol dir primer ètic. No podem produir menjar si fem patir a la gent, si fem patir massa els animals, etc. No pot ser bo un menjar que sigui així. Després ha de ser significatiu. Nosaltres, aquest cicle de xerrades escèniques en parla, nosaltres som animals culturals. I la càrrega cultural del menjar és tant o més important que la càrrega nutricional a l'hora de que ens hi relacionem, de que ens ho mengem o de que no ens ho mengem, de que sigui bo o de que no sigui bo. El que fa bo o no bo el porc, el marisc o la vaca no és el porc, el marisc o la vaca, sinó el que se l'ha de menjar, no? La cultura del que se l'ha de menjar. Per tant, és significatiu i per últim ha de ser estimulant. I aquí sí que aniria amb l'organolèptic. Però l'estimulant, en realitat, és la manera
que tenim d'identificar totes les altres valors. I és quan no ho fem bé que es produeix el desajustament. Perquè, per acabar ràpid, el fred no existeix. El calor sí, però el fred no existeix. De fred se'n passa. Les emocions, les percepcions, de la manera en què ens relacionem, és el que fa que ens adaptem bé al mitjà. Doncs en el cas del menjar també, les coses no són bones o dolentes. Ens convenen o no ens convenen i ens han d'agradar aquelles que ens convenen. Tots dos han parlat molt d'aquest factor emocional, que després en parlarem una mica, però amb aquest tema de l'alimentació, hi ha superaliments, ara que està tan de moda parlar de superaliments, o aliments que haurien d'estar rotundament prohibits, amb aquesta allau d'estudis que rebem contínuament dia sí dia també, que a vegades atabalen una mica l'usuari, no? De això no em mengis tant que et provocarà no sé quina malaltia, això prohibit. No ens atabalen una mica els consumidors que acabarem que no sabem ni què menjar o ens fa por menjar qualsevol cosa perquè provoca tota sèrie de mals? Jo penso que Antoni, realment que dirigeix una institució d'investigació important, hem de fer cas dels estudis d'investigació, malgrat tot el que pugui sortir. Quan són estudis serios, amb controls ben fets, amb institucions sèries, ens ho hem de creure. Antoni, quan estava parlant, pensava el primer que hem de fer una persona, si vol menjar bé, tenir una bona dentadura. La nostra població, aquest país, l'odontologia ha estat una mica exclosa del sistema general de la seguretat social. Ara no, però això fa que molta gent tingui una mala dentadura. Mal podem fer una alimentació variada si jo tinc males peces dentàries. Perquè què menjaré jo si no puc mastegar la carn? Per tant, és un factor important. I el segon factor en l'alimentació, a part de la dentadura, segur que hi ha factors. Abans he dit que s'havia de fer control anual a una persona. Què ha de venir? La pressió arterial és importantíssim. És a dir, avui, l'últim estudi que hi ha a nivell internacional diu quina pressió tinc de tenir jo, normal. 120, 12 de màxima, 8 de mínima. Extrems molt grans, 12-8. El qual vol dir que hi ha molt percentatge de gent que s'ha de mirar la pressió. Ell ens dirà que quan tens la pressió alta, evidentment, prendre més de 5 grams de sal al dia no és aconsellable. Això modifica segons quin tipus d'alimentació. L'altre és el sucre. Mirar-te el sucre i si realment estàs amb xifres d'hemoglobina glicada, de glucèmia, que passen al dintell, doncs evidentment has de fer una dieta amb menys sucres ben segur. I si tens un colesterol dolent, alt, segur que també has de fer una dieta, els triglicèrids, una dieta amb pocs greixos saturats, probablement, i amb pocs dolços. Doncs bé, el malalt, quan va amb els experts d'alimentació, ha de dir aquest soc jo, perquè tots no hi ha res que es pugui generalitzar. Perquè abans parlàvem de l'envelliment. L'envelliment, cada persona el viu d'una forma diferent, perquè depèn de com és la persona i de l'actitud de la persona davant la vida. I amb l'alimentació, ell, jo li dic el perfil, i ell em diu, escolta'm, endavant. Per tant, jo confio molt en els experts amb això. Com això que deia, per tant, l'actitud també envelleix o al contrari, rejuveneix, no? Depèn una mica com ens encarem davant la vida. Escolti'm, els japonesos, que són gent que, com vostès saben, tenen una esperança de vida una mica superior a la nostra, però pràcticament igual, ells diuen, dintre les coses de per què viuen molts anys, perquè tenen projecte. Escolti'm, una persona, si jo ara pregunto a persones de més de 65 anys, quin és el teu projecte? Si un no té projecte, és molt difícil tirar endavant. Un ha de tenir un projecte. Sempre, tota la vida. La I és història, perdoni. La història cal conèixer-la, cal estimar-la. Però ja és història. Jo visc en aquest moment, en aquest present, perquè és el meu regal, el que tinc en aquest moment. I tinc el projecte de demà, malgrat el millor no el veuré. Però tinc un projecte. I tenir projecte, els japonesos en diuen ikigai, però és que l'ikigai, el projecte que jo tinc, pot ser molt divers. I, per tant, penso que això és el primer. Un ha de tenir projecte. I si tinc projecte, farà que mengi bé, farà que vagi a les fonts i que consulti, i això per mi és important. La pregunta que li faig, per exemple,
amb ell. Perquè els que ens escolten diran, molt bé, jo tinc d'esmorzar o no? Primera pregunta. És a dir, els americans diuen, escolti, esmorzi bé abans de sortir de casa. Això és un fet transcendental. Primera pregunta. Per contestar. Primera. Segona. Cal sopar a la nit o no? Avui es diu que períodes de dejuni sembla que van millor, que estar unes hores sense menjar, per exemple, un dia fas dejuni, sembla avui que va millor. Per tant, segona pregunta, que penso que és important. I després, aquest país, l'altra cosa, hem de treure els salers de damunt de la taula? Hem de treure les sucreres de damunt de la taula? L'altra pregunta també important, que és el que fan tothom, perquè no trobarem la sal de molts aliments que la majoria importen i per tant és molt difícil. Són coses que a vegades hi ha dubtes en aquest sentit. I l'altra, que van sortint cada dia, doncs, per exemple, el pa torrat. I la gent diu, faig una torrada de pa, a vegades se'ls hi crema, etc. Hi ha el problema de l'acrilamida, quan realment el pa queda molt torrat. Jo també es parlava de les galetes, etc. Tot això són conceptes que ens surten cada dia. Però això sí que és important, perquè demà de matí a mi m'agradaria saber-ho. Si hem d'esmorzar o no, caram, no? Si hem d'esmorzar caram, fort o no, caram, a veure. Caram. Ui, moltes coses. Andreça-m'ho. No, abans de l'esmorzar, dues coses. Una, curiós, per dir-ho. Nosaltres, és casualitat, haver tingut, tenir la sort i el repte de poder parlar al costat d'un dels màxims especialistes en envelliment i salut, no només de casa nostra, que demà nosaltres a Alícia fem unes jornades sobre alimentació per l'envelliment saludable demà i demà passat. I venen experts multidisciplinars de tot tipus, també de generació cognitiva, d'experts en dieta mediterrània, etcètera, etcètera, etcètera. L'últim dia, el que fem, perquè nosaltres som Alícia, i al final som de la part aplicada de l'alimentació, ens hem convidat a dos grandíssims cuiners de fama internacional de casa nostra, que un fa cuina japonesa i l'altre fa cuina mediterrània. No? I parlarem de les dues alimentacions, de les dues dietes més longeves, no? Part, diguéssim, del projecte, evidentment, que el que s'ha de tenir per viure són coses per fer demà, diguéssim, no? I ganes per fer-les. Doncs els farem, no? que ens expliquin una mica aquests secrets, que curiosament són dues cuines que no són dolentes. Per això jo deia que no hem de separar les coses. Dos, abans de contestar-ho de l'esmorzar, el que em dirien les meves doctores en nutrició que tinc d'això, sempre ho diem, i tant que no es pot sortir de casa amb els nens, no te'ns passen 40.000 nens per Montsant Benet a fer tallers, que no surtin de casa sense haver esmorzat, etc etc. Evidentment, per tant, equilibradament. Però també és veritat que nosaltres, amb el menjar, hem de fugir d'aquesta tendència que tenim al pensament màgic, amb coses de menjar, tendim molt, la població en general, a abraçar-nos a remeis miraculosos, a fer associacions estranyes i silogismes com som l'únic animal que beu llet de gran, també, i l'únic que xerra en un teatre, i l'únic que mira el Barça, i l'únic que juga per xis, i tot el que fem, som els únics que ho fem, i per això som els éssers humans, diguéssim. No? Però ens agraden aquestes coses i, en canvi, ens en refiem menys, sembla, de l'evidència científica. Però també és veritat que amb l'alimentació encara ens falta molta evidència. Perquè és veritat que un estudi que acaba de sortir aquesta setmana diu, sí, els ous tenen molt colesterol, però sembla que no el metabolitzem. Per tant, aquests ous que ens havien dit, no?, que mengéssim pocs si volíem prevenir el colesterol, sembla que no són tan terribles com eren. D'altra banda, deixeu-me dir que una truiteta al vespre se'ns posava molt bé, per tant, molt forta tampoc podia ser. No, i aquí dalt en menjava moltes... Per tant, és sentit comú a vegades, no? Jo crec que per un cantó tenim una tradició. La dieta mediterrana, al final el senyor Lancel, que és el que va dir, és va dir, home, aquells senyors de Creta, diguéssim, que no han estudiat gaire, viuen molt,
com la senyora que les 9 alcaldes celebrarà als 100 anys. No sé si és un especialista en nutrició. Però és veritat que les tradicions alimentàries no són intel·ligents però són sàvies, i la ciència ha de posar intel·ligència en aquesta saviesa. I hem de corregir, i el que té de bo el mètode científic, evidentment, i per això, Alícia, en som absolutament, ens hi hem casat absolutament, perquè hem de poder dormir, tenim 40.000 nanos, el que cada dia els hi donem hàbits de vida, no? Però el que té de bo el coneixement científic és que sempre es posa en qüestió contínuament pel propi mètode. Ja? I per tant, abans creiem que havíem de, o fins ara creiem que havíem de menjar molts cops, no? I sempre molt regularment, no? I sobretot si tenim tendència a la diabetis i totes aquestes coses. I ara hi ha estudis que diuen, no, poder allò que han fet moltes cultures, que és de tenir períodes d'una certa abstinència, no és tan dolent. Doncs més recerca, més coneixement, sobretot actualitzar-la, que algú que ens l'expliqui, ens el sàpiga explicar prou bé, com fa el doctor Vilardell, no només és un científic excel·lent, sinó que és capaç de fer-ho entendre a la gent, i per tant mirada que això, no? De que cada cop hi hagi més gent que arriba a més gran, amb més salut sobretot, no? Amb més vida als anys, no? Com diu el doctor Vilardell. Ara quan estaves pensant... Esclar, i torrades no gaires, no passa res, eh? Si d'això, rasqueu-la, eh? Però no gaires. O sigui, molta acrilamida, es veu que a la llarga sí que és dolent. I les galetes, que també... I moltes galetes com... tampoc. Val. Moltes tampoc. Ara, quan estava pensant, en Toni anava xerrant, jo pensava, bueno, l'aliment... Però és que l'aliment no només és menjar una cosa o l'altra, jo crec que, com dius molt bé, s'ha de menjar de tot, variat, no massa quantitat i anar tirant. Però l'acte de menjar també ajuda a envellir millor. Perquè quan tu anaves dient els japonesos també, a part que tenen projecte la majoria d'ells, quan se'ls pregunta a vostè què, diu, mira, nosaltres tenim l'hora del te. I l'hora del te es reuneixen les famílies o els amics i xerren. És clar, en l'envelliment, la malaltia més cruel que tenim en aquest moment és la malaltia d'Alzheimer, no? I dius, puc evitar jo l'Alzheimer? No, majoritàriament no, perquè no coneixem les causes, però hi ha un petit percentatge que sí que podem fer que es retraci, o inclús que un petit percentatge no arribi a desenvolupar. Què es necessita? Aquesta relació social. És a dir, quan un es tanca amb si mateix. Per exemple, fer el cafè en un bar. Per què la gent se'n va al bar? Perquè té soledat. Escolti'm, els bars, històricament, han set llocs de trobada. Si anem passant ciutats del món, els pintors, els artistes, professionals de qualsevol tipus, van allà. Per què? Perquè quan un es troba sol, al bar, tens algú que et mira. La gent gran, a vegades, quan la soledat és el factor més important que condueix a la dependència. Si un queda sol i no té xarxa social, no té amics ni família, està llest, perquè és el factor número 1. Això, les ciutats ho han de protegir-ho. Tenim moltes llars unifamiliars, gent que queda sol, sobretot dones, i aquestes dones o homes que queden sols, en principi la soledat és un factor que l'hem de corregir. Com el podem corregir? El dinar. Quan tu t'assentes a dinar a taula, que hi hagi bon ambient, xerrar, comunicar-te, perquè la conversa és el que realment ens ajuda intel·lectualment i des d'un punt de vista cognitiu a mantenir una mica la memòria. Jo sempre dic, llegeixi vostè els diaris, miri, però després discuteixi'ls amb gent, parli amb gent, i si cada dia vostè fa un esforç de recordar una sola paraula nova, això és molt important, perquè la pèrdua de memòria tots la tenim. Tots no recordem el nom d'una persona, un fet concret, però si ens exercitem cada dia i fem esforç, millorem. Per tant, alimentació sí, ambient no ràpid, i avui la tendència és a menjar sol a vegades amb un raconet, de pressa, el bocata, ràpid, sense un entorn que és imprescindible. Han perdut aquest ritual fins i tot a les hores de sopar, no? Que rara vegada ara es menja en família, però a vegades
és impossible per horaris, vull dir, entraríem en aquest tema, que això és un altre debat de la conciliació laboral familiar que realment no està resolta ara mateix. No? Hi ha evidència científica de que menjar plegats, en família, i famílies, la que sigui, convivialment, és més important per preveure trastorns alimentaris que el que es menja. Sí, senyor. I de sopar tres cops a la setmana. Mirem que a l'hora de dinar no podeu estar junts, però amb els de casa teva, sopar tres cops a la setmana o sopar-ne quatre, dilluns, dimarts, dimecres, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, o sopar-ne cinc, cada cop que n'hi afegeixes un, amb revisions d'aquestes que s'han fet, llavors, al cap dels anys estàs rebaixant trastorns alimentaris amb dos dígits. O sigui, una prevenció que seria relativament fàcil. Sembla que no pugui ser, però és el que ha dit el doctor Viladell. És tan important menjar plegats, és tan important socialitzar a totes les edats, a totes les edats, perquè els nens aprenen a menjar menjant. Perquè tu ja els hi pots explicar el que vulguis de que s'ha de menjar verdura si tu no menges verdura. Per tant, el que aprendran és el que faràs tu. Quan són petits, els amargs els hi costen més, això nosaltres també ho estudiem, però és igual. Si tu fas bé, ells estan absorbint tot això. I després de grans, absolutament. El gran drama, i estan augmentant molt, ahir sortien xifres, em sembla, de l'Observatori de la Caixa Social de la Caixa sobre les dones, sobretot, perquè viviu més, que viuen soles, que han augmentat molt a casa nostra i que encara ho faran més, i aquest factor de solitud, que primer ja fa una cosa, mireu, això m'entendreu molt, les dones, perquè encara sou les que cuineu. Això és bo, No, ho dic perquè a vegades ens hem equivocat, en posar-vos al lloc on esteu. Fixeu-vos, jo dic una cosa, nosaltres, Alícia, l'encert que vam tenir és que nosaltres que veníem de la cuina extraordinària, el meu estimat amic i admirat Ferran Adrià ens va parir, però en lloc de fer la cuina extraordinària, la cuina masculina, aquella que diuen, ostres, no hi ha cuineres, tot aquest debat. Jo dic, en lloc de dedicar-nos a la cuina extraordinària, dedicarem tota aquesta creativitat que hem heretat de gent com el Ferran, etcètera, lligant-la a l'evidència científica, en un entorn pluridisciplinari on hi hagi des de doctors en nutrició o en química o en tecnologia d'aliments fins a doctors en antropologia o experts en cultura de l'alimentació o enginyers agrònoms, però per dedicar-la a la cuina important, a l'alimentació important, que és la femenina, que és la sana i la sostenible, que és la diària. I el que hem de fer és no deixar de practicar aquesta cuina, que és la que ens manté sants en un entorn saludable. I aquesta, que és la que sempre, fins ara, ens han dedicat a fer les dones, i que el que fan ara no és que la facin els homes, és que les dones cada cop la fan menys, per tant, hem de reorganitzar-nos. També ho diu un estudi de la Societat Espanyola de Sociologia de juliol. Rebaixem cada vegada més el temps que dediquem a bullir patates i mongetes, ara que s'està acabant l'època, que és una delícia tan impressionant i tan bona. Doncs el que hem de fer és fer-ho, però per fer-ho, per un de sol, és molt difícil. Llavors, no dediques temps ni a preparar-t'ho, no dediques temps a menjar. Què hem de fer? Hem de convertir Manresa, Calde, s'ha d'inventar les noves ciutats smart, d'això que ens omplim la boca tant. Una nova ciutat smart és una ciutat on la gent visqui bé, amb tota la tecnologia que calgui, però on el que no hi pot haver és gent que mengi sola. Ara que dius la tecnologia, penso aquestes persones que cuinen i que fa tant anys que cuinen de forma rutinària, penso que la innovació també amb l'alimentació és important perquè els ajuda a créixer. I encara que tinguis l'edat que tinguis, prendre noves coses amb cuina és important i vosaltres teniu aquesta també una mica de missió i obligació. No? Perquè a les persones grans, ara estava pensant, no? Dic, home, l'amor, què tal? A la persona gran, quan envellim és que les passions es perden. Escolti'm, les passions a la vellesa són les mateixes que la joventut. El que passa que alguns pensen que aquesta passió la vellesa les impossibilita. En pot impossibilitar alguna, però la transforma. I has de buscar aquesta transformació. I això també és important,
Perquè quan un parla de la bellesa i de l'envelliment, hem de parlar de tot i sense por. Dius, escolti'm, la passió, i això s'ha de dir amb gent jove, perquè és una cultura que impregna, que va a la burla, i la passió no es frena, el que sí, la forma de portar-la a terme canvia. I, per tant, també això és molt important en aquestes coses. I penso que la bellesa no és obstacle per res, en absolut, i que dependrà d'un mateix. I, per tant, jo sóc persona que penso que vells n'hi han, evidentment, i no ens ha de saber gens de greu de ser-ho, el que passa que no ens hem de sentir dependents de ningú en absolut, sinó que hem de procurar nosaltres, cuidant-nos moltíssim, amb tots els sentits, amb tots, i amb l'alimentació, sense cap dubte. I ara que cada cop tenim més població gran, per tant, hi ha més gent gran, ho estem fent bé? Estem envellint bé? Vull dir, ara parlàvem d'aquesta senyora centenària, cada cop n'hi ha més de persones centenàries, fa uns anys no, però arribar als 100 anys, si no s'arriba en qualitat de vida, és bo? No. I estem arribant amb aquesta qualitat de vida? No, miri, li contesto. El somni de la medicina seria que la curva de mortalitat i la curva de la morbilitat, del tenir problemes, de ser dependent, el que sigui, morissin juntes. És a dir, l'ideal seria que jo ara estic, em sembla perquè no m'he mirat, però si em mirés parlaríem, però de moment em sembla que estic bé. Evidentment, el meu somni seria que un dia fent una conferència, visitant un malalt, pam, me'n vaig. Aquest és el somni. Això se'n diu, evidentment, la rectangularització de la mort, la rectangularització de la curva de mortalitat. Aquest és el somni, però això no ho hem aconseguit. I el que vostè em pregunta, això ve de molt antic, els clàssics deien m'agradaria anar-me a dormir, clar, i adéu. És el somni de tothom, crec, això, no? Això és un somni als 120 anys, perquè un somni als 120 anys. Per tant, és un somni. I arribarem amb això? Home, hem aconseguit moltes coses, Hem aconseguit cronificar la malaltia neoplàsica. Avui el càncer es cura. Es cura, o almenys el controlem perfectament i el convertim en malaltia crònica. Per tant, el SIDA l'hem convertit en una malaltia crònica. I l'envelliment no és cap malaltia, és un procés que ens adaptarem i tirarem molt anys. La pregunta és, quan jo no em valgui per mi mateix, això és un altre tema, és el tema que no ho tenim arreglat. Quan en una casa teva no hi pots estar-hi, no pots estar a casa perquè estàs sol, no tens recursos econòmics per estar. Però les ciutats i l'alcalde ho sap. Cada dia hem de millorar més l'atenció domiciliària. La gent vol estar a casa i vol morir a casa. Per tant, ho hem d'afavorir. I els recursos econòmics socials els hem d'invertir per trencar barreres arquitectòniques en els pisos que no tenen ascensor, posar banys adaptats en tot arreu i després mesures, avui dia la domòtica permet que jo, si em caic a terra, un sensor m'avisi immediatament, si quedo fred per la temperatura em corregeixen, i ara que inclús els rellotges et permetran fer un electrocardiograma, transmetre la distància. Per tant, tot això jo penso que haurem d'invertir molt, perquè els centres residencials, que són molt útils i que molta gent hi tenen d'anar, i sort en tenim, i aquest país en té sort, però evidentment la gent costa que vagi allà, perquè els sembla que perden llibertat. I evidentment un vol estar a casa, on se sent bé, té llibertat amb les seves coses, els seus records, que és important. Records que no és que hagi de ser aquelles illes de records amb un mar negre, sinó que són el record bonic que aquella imatge o aquell quadre em transmet. No? Vull estar a casa, per tant afavorim-ho, i les polítiques socials han d'anar encaminades cap aquí. Això per mi és molt important tenir-ho present. I les residències són útils molt quan la gran dependència no tenim alternativa. No tenim alternativa. I sort en tenim. El que hem de potenciar són els professionals que hi treballen. Pagar-los bé per la responsabilitat que tenen. És un sector mal pagat, el professional, en el sector sociosanitari. I és molt important perquè són treballadors molt vocacionats. I, per tant, cal potenciar aquestes polítiques. De fet, doctor, vostè que ha parlat molt en llibres el tema de l'envelliment, també deia que és molt important
no evitar, perquè un mateix a vegades no ho pot evitar, però prevenir per envellir bé, intentar evitar aquesta dependència que el que fa és carregar els altres. I llavors són els altres els que s'estressen i estan envellint, no?, prematurament, segurament. Hi ha persones que són molt egoistes. O sigui, hi ha persona que té un egoisme molt gran, només pensa en ell. I, evidentment, el pensar només en ell, diu jo, pel que em queda, ja no em miro ni la pressió, no em miro res, però, esclar, ell no sap que si no es mira la pressió es pot ferir. I no sap que ferint-te potser no et mors, sinó que quedes discapacitat, quedes invàlid, i a partir d'aquell moment t'han de portar. I la persona que t'haurà de portar és una altra. I si no tens ningú, ho carregaràs en el sistema públic de salut, en definitiva. I aquest sistema públic de salut va curt de recursos. I cal que el cuidem moltíssim, perquè si volem envellir bé, quan he dit que Manresa té un sistema de salut boníssim, també dic que els manresans hem de cuidar el nostre sistema de salut, fent-ne un ús racional, sabent utilitzar-lo, coneixent com l'hem d'utilitzar en cada moment. I una forma d'utilitzar-lo bé és cuidar-me a mi mateix. I això per mi és molt important. I quan tu no tens una cura de tu mateix, realment ets egoista, perquè penses, bueno, si em passa alguna cosa, un o altre se me'n cuidarà de mi. Sí, sí, o serà un fill que té el seu món. L'altre problema gran que tenim és l'estructura familiar, no? Perquè les famílies han canviat i, evidentment, aquesta estructura familiar ens ha canviat moltíssim. I, per tant, avui hem de pensar que nosaltres mateixos hem de ser molt autònoms en el sentit de valdre'ns nosaltres mateixos per no enredar a ningú, perquè això és important. Perquè jo sempre dic, la gent gran hem de viure la nostra vida. No podem viure la vida dels fills ni dels nets. Em fa molta pena quan sento que expliquen els èxits d'aquest, l'altre com si ho visquessin ells. Home, això està bé, per la teva satisfacció personal íntima, no? Però tu has de tenir el teu espai, la teva vida i el teu projecte. Mai pots traslladar el teu projecte perquè el teu fill sigui una persona d'èxit o el teu net sigui una persona d'èxit. Escolta, aquella és la seva vida d'un i de l'altre, i tu tens la teva, i tu has d'estar bé amb la teva vida. Per mi això és molt important. Per tant, és bàsica aquesta prevenció per nosaltres mateixos, per ser corresponsables amb el sistema de salut. Aquí a Manresa, ja escombrant una mica cap a casa, i donat que per allà a la Fundació Alícia passen molts manresans, molta gent del Bages, ens alimentem bé, ho fem bé? O estem una mica dins l'estadística general i hi ha moltes coses que hem de millorar? No sé, el tema aquest que ens treia el doctor, del saler i del sucre. Utilitzem molta sal, mengem molt sucre... En la mesura del saler, no ho he respost. Endavant. El problema sembla que no és el saler sobre la taula. El problema és tota la sal amagada dels aliments processats. Processats. Que és el tant per cent més gros. Per tant, podem treure el saler sobre la taula. Ens hem d'acostumar a no posar-nos aquest costum que teniu determinats. Abans de provar les coses, salar-les. Hi ha gent que ho fa. Abans de provar-les, no li porten el pla, agafa i sala. Deixar-ho demanéssim, segur que molts aixecarien la mà, sí? Em sembla. Ho feu alguns o què? No ho fa ningú. Doncs veus, ja tens la resposta. Menja fantàstic. Es cuiden molt bé, no. Aquí, no? En el sucre... El sucre, el gran enemic públic número 1 darrerament de l'alimentació. El problema no és un caramel, quan només es menjava un caramel. No? El problema és que l'altre dia sortia una estadística francesa que deia que als 8 anys una nena francesa, que no deu ser gaire diferent de les d'aquí, ja ha menjat tot el sucre que havia menjat el seu avi al llarg de tota la seva vida. Doncs aquest és el problema. I va sortir un estudi sobre els iogurts ensucrats, ens van trucar dels mitjans de comunicació. Fa 2 dies havia sortit un estudi que deia que els làctics, fins i tot els làctics sencers, estaven relacionats amb millor, fins i tot salut cardiovascular, aquestes coses, però el sucre que s'hi podia afegir era un problema. Jo crec que el que hem de ser és conscients. Em sembla que també aquest cicle anava de consciència, no? I Manresa i el record d'Ignasià és molt, crec que és molt bo per tenir en compte, menjar d'una manera conscient. Menjar d'una manera conscient perquè gaudirem més de les coses, perquè menjarem menys, gaudirem més, menjarem més, però també, a més, evitarem aquestes coses de fer mals usos, no? Afegint sucres,
comprant coses molt ensucrades que a vegades no ho semblen, que no només són els dolços, etc, etc, etc. Si som conscients, si seguim el ritme natural, si ara sabem que això, que encara queda alguna albergínia, que encara queden tomàquets del Bages, que són boníssims, que ja han arribat les carbasses, que aviat arribaran les cols, que queden figues, i fem una festa conscient en el nostre dia a dia de totes aquestes coses, al costat, amb la nostra família, amb els nostres amics, menjant una verdura bullida, amb un bon roig d'oli, del Bages, i ja està. Jo crec que, com és, segur que evitarem carregar encara més aquest sistema que el doctor Vilardell coneix, perquè ha estudiat tan bé, no? Que ja està prou carregat i que està prou estressat, no? He vist la gent del Talla abans per aquí, excel·lents, un luxe, s'ha de dir. Però, a més, és que també posarem vida als anys. I horaris també, no? Són molt importants els horaris, perquè també surten, allò que parlàvem dels estudis, molts estudis de sopem molt tard, i per tant, si sopem d'hora o això relacionat una mica amb el dejuni, si ho sopem més aviat, fem una bona digestió, evitem no sé quantes malalties, això també fa poc. Sí, fa poc va sortir un estudi que deia que avançar una hora al sopar estava relacionat amb estudi epidemiològic, amb més esperança de vida i més salut. Que això vol dir potser que a aquesta hora hauríem d'estar sopats, ja. Jo penso que la gent gran ha de tenir un esquelet que en diuen de rutines. És a dir, quan et fas gran, tu has de tenir un esquelet de rutines. La rutina és com el replà a les escales. Et permet descansar. I, per tant, la persona ha de tenir un esquelet de rutines. L'ordre és importantíssim. Jo sempre dic que la vida, el talent, l'ordre i el sentit de l'humor són tres coses que et permetrien travessar molts deserts. I ho aplico en tot, no? Quan un equip de futbol hi ha talent però no hi ha ordre, no guanyàvem cap lliga. Hi havia desordre. Fins que va haver-hi una persona que va posar ordre. I hi havia talent, perquè hi eren. Per tant, a la gent gran necessitem ordre. I l'ordre vol dir una rutina establerta. I el marge de la rutina, que vol dir horari, formes de fer, on poso les coses jo, planificació del temps, evidentment, en el mig tinc la llibertat i tinc coses espontànies, etc. Però tenir l'esquelet de rutines és fonamental. Perquè si no, no hi ha cosa més trista que confonguis el que no tinguis l'esquelet de rutines amb dir, ai, m'he deixat les ulleres no sé on, ai, m'he deixat no sé què. Escolti'm, si vostè deixa les ulleres sempre al mateix lloc, les claus al mateix lloc, quan arriba fa aquesta funció. El dematí quan s'aixeca el primer que fa és anar al lavabo, dutxar-se, rentar-se les dents i no se salta aquestes rutines. No tindrà tant això que és tan freqüent veure, oi, on tinc les ulleres? Ara m'he deixat la clau, ara no sé on tinc el llibre aquell. Bueno, escolti, això també em passa a mi, eh? Però... Sí, però això dona la sensació que el jove et contesta, allà, mare, t'hauràs de fer mirar, i et venen, i ja comencem amb tests neuropsicològics, amunt i avall, i és perquè ja sabem que quan ens anem envellint perdem aquesta capacitat una mica. És fisiològic, això. Per tant, jo faig una adaptació, igual que em poso ulleres per veure-ho de prop, he de fer aquest petit esquelet de rutines. I per mi això és important. Doctor, ara que parlàvem de l'envelliment, expliqui'm algunes síndromes molt relacionades amb la gent gran que ens poden sonar molt estranyes, però que perjudiquen molt la salut i sobretot la salut emocional, mental de la gent gran. No? Per exemple, la de la uraneta. Manresa té tan bona xarxa sociosanitària i hospitalària que tant el Bages com el Berguedà estan ben situats. No? Però vostès s'imaginen aquells avis que estan sols i que tenen diversos fills i s'han d'anar traslladant de casa en casa durant 6 mesos perquè el fill vol un el cuida 6 mesos, després 6 mesos. La persona gran necessitem un espai nostre, no la maleteta amb 4 cosetes, com si anéssim d'habitació d'hotel en hotel, per molt que m'estimin els fills. Això és la síndrome de l'oraneta. Això, les polítiques socials ho han d'evitar-ho. La política residencial. La residència és quan tu em desplaces d'un poble i em desplaces molt lluny de la zona on jo visc, passa igual que l'immigrant quan arriba a Espanya. L'immigrant quan arriba a un país de fora, el seu somni és poder tornar en el seu país d'origen.
No hi ha ningú que digui, me quiero quedar aquí, em vull quedar aquí. No, no, ell ve aquí, es pensa que farà els recursos econòmics però després pugui marxar. I el seu somni cada dia està pensant quan podré marxar. La gent que marxa del poble per una residència, quan arriba allà pensa quan podré tornar a anar al poble. Poder mai més. I evidentment, a vegades es converteixen en el lloc que ja no en sortiràs. I evidentment aquest síndrome, que és el síndrome de l'oroneta canviar d'un lloc a l'altre, o el síndrome d'Ulisses del malalt immigrant, evidentment jo crec que les polítiques socials ho han d'anar corregint. Altres síndromes que també hem d'evitar és el síndrome de Diògenes. Quan som grans tenim tendència a amagatzemar coses. És a dir, a casa vas a les cases i ple de llibres, coses i munt i avall. No em faran mai res, ple de pols. I quan ets gran necessites coses diàfanes, espais blancs, nets, que no tinguis massa feina, que no t'entrebanquis. I per tant, quan menys cosa millor. No podem tenir el síndrome de Diògenes. Diògenes no tenia res. Diògenes vivia en una tenda, en una barraca. Per tant, no tenia res, no? I es pot viure molt poc, perquè quan penso que Courvoisier vivia a Sant Martin, tenia una caseta a Sant Martin que em sembla que tenia 18 metres quadrats, i era l'arquitecte, el Courvoisier. I per tant, vull dir, es pot viure molt poc. I hem de despendre'ns de coses, perquè a mesura que els anys passen, evidentment t'has d'anar traient jaquetes. Jaquetes. I l'altre síndrome que costa molt, que és el síndrome de la invisibilitat. Sobretot la gent que han estat molt importants a la vida, quan deixen de ser i d'estar en un lloc determinat, tenen la síndrome de la invisibilitat. Volen sortir la foto contínuament, diuen, si potser ja no és ningú, però continuen sortint a la foto, allà primera fila, segona, tercera. A mi realment això és perquè no han acceptat la realitat. I la gent gran, quan realment perds la teva vida activa, evidentment, no el projecta, no el projecta la vida activa, ja saps que la societat et tractarà diferent. Però això t'hi has d'acostumar, és el síndrome de la invisibilitat. No? Bueno, n'hi ha moltíssims síndromes. Però un, la bellesa l'hem de viure. No, no podem ser tampoc Peter Pan, el no voler aparentar l'envelliment. Miri, si vostè psicològicament està tocat perquè els cabells li han tornat blancs, perquè està arrugat, faci-s'ho arreglar, no passa res, si això li provoca malaltia psíquica. Però si no, adapti-s'hi, adapta-s'hi, sí. Perquè el més important no són les arrugues que té la cara, sinó el més important són les arrugues que té el cor. Hi ha gent gran que està molt arrugada, però té un cor com una nena petita o un noi petit. Per tant, això és el que hem de procurar nosaltres. Perquè marxem amb un... Molt bé. Perquè marxem amb un bon regust de boca i amb uns consells a la butxaca com aquest que acaba de donar. Entre els dos, doneu-nos algunes receptes de vida, eh? No tant allò del sofregit i tal, sinó unes receptes de vida per poder prevenir, envellir bé i ser més feliços, en definitiva. Montaigne, que era un home que quan tenia 30 i pico d'anys ja es pensava que moriria, perquè hi ha gent que mor molt abans de morir. Hi ha gent que sempre diu, és que envia de morir. Bueno, és que vostè s'ha mort 10 vegades ja. I això passa molt sovint, no? Doncs Montaigne era un d'ells, no? Després rectifiquen una mica, no? Però, bueno, es va tancar el seu castell, però ell deia una cosa, diu, mirin, tres coses importants, amor, amistat, i ell hi afegia lectura. Jo li dic, amor, xarxa social, xarxa familiar, cuida-la. Cuida-la quan puges la muntanya, quan tu ets fort, perquè quan baixis la muntanya els necessitaràs. I la bellesa és la baixada. Per tant, cuida això, amor. Això s'ha d'ensenyar de petit, perquè això són valors que s'han d'inculcar a l'escola. L'amor, que penso que és molt important, vol dir estimació. Tingues algú que et miri. I l'amistat. I la lectura vol dir que has de tenir un projecte. Un pot ser una lectura d'un llibre, un pot ser un esport, un pot ser continuar la vida professional en allò que tu ets útil, l'altre pot ser el món de la solidaritat, és igual, però tingues projecte, el que sigui, per un costat. Després cuida't, sense obsessionar-te, perquè hi ha gent que s'obsessiona. No podem anar amb els telèfons i dir, avui he fet els 10.000 passos, escolti, és el mateix 6.000 passos que 7, que 8. No hi ha cap estudi que digui
que són 10.000 passos. Segur que hi és, segur que el trobem amb aquesta llau d'estudis, eh? Però... Bueno, però, escolti'm, els estudis podem fer-los com d'això. Per tant, no ens obsessionem, perquè l'obsessió en el de salut, ser hipocondríacs, mata. I la persona que comença a dir, em trobo malament, jo estic malament, no sé què tinc, ja hi som, ja hi som. Anirem de metge en metge, de centre en centre, i no en sortiràs. Però al final tindràs un problema, perquè et vindrà. Perquè és important no tenir angoixa. Per tant, acabo amb uns consells que donaria la joventut. No són meus, per tant, això, les universitats americanes, algunes d'elles, quan arriben els alumnes, els hi donen, diuen, escolti'm, esmorzi correctament, vol dir, mengi correctament. Un, no fumi. Tercer cosa que no n'hem parlat, no m'he atrevit. Estem al Bages, ja raïm. Ja pica boll i vi. No m'he atrevit, però vigili amb l'alcohol. Cada dia hi ha més estudis. Vigili. Quart, miris la pressió, una vegada a l'any almenys. Miris el sucre, miris el colesterol. Camini. Quan som grans, l'esport és el caminar. Per tant, eviti el sedentarisme. Sigui optimista, sigui alegre. La gent gran que és alegre tindrà amics. Quan un és gran, necessitem d'altres. Si tu ets un tio sèrio, sempre crític, malhumorat, amb qualsevol cosa, amb una crítica constant, és molt difícil que tinguis entorn. Per tant, siguis optimista, que és important. I després, ja sabem que a vegades, quan parlava de les emocions i passions, en Jaume Cabré deia, diu, a vegades hem de canviar la bellesa per la seducció de la tendresa. I la gent gran sap ser tendre. Molt bonic. A mi, Toni, també m'agradaria alguna recepta de vida. Allò... Què he de dir? No, m'ho ha posat difícil, eh? Sí, només dir... No parlaré ara de consells de... M'ha fet pensar, quan parlava de Diògenes, Diògenes diuen que això, que no tenia rei, que anava despullat, no? I que diuen, segurament és llegenda, que l'Alexandre Magne va voler conèixer aquest savi, tan savi, no? I quan el van a veure i el va veure allà, es va posar davant d'ell, no? I estava a terra, assentat, despullat, i li va dir, escolta, jo sóc l'home més important del món, no? Sóc el que mana més, el més poderós. Diu, per tant, et puc donar el que vulguis. I em va dir, faré el que... Digue'm què és el que vols. I ell li va dir, de veritat pots fer, faràs el que jo digui? I diu, doncs aparta't una mica, que em tapes el sol. I això, per dir alguna cosa, és perquè... Abans jo parlava de consciència, I crec que el que ens passa a vegades és que no som conscients de... I per tant no gaudim, dels regals que ens fa la vida. Que té molt a veure amb el que deia el doctor Vilardell ara, de ser feliços, de gaudir-la, de ser optimistes, de tenir aquesta mirada, de veure el got mig ple. Escolteu, d'entrada, fer-se vell és la millor notícia que tenim. Allò que fer-se vell que deia... aquell fer-se vell no és tan dolent si consideres l'alternativa, no? Per tant, escolta, i la gent encara... I hi ha gent que ho vivim com un problema, això ja es veu que no pot ser. Per tant, siguem conscients i gaudim dels luxes, Luxes, com haver pogut estar jo al costat d'aquest senyor i vosaltres escoltant tot l'ensenyament que ens ha donat. Hi havia en Ciceró que va fer un llibre que és de Senectude, que deia, diu, envellir aprenent. Això és el que hem de fer. Aprendre cada dia fins que puguem. I avui hem après molt, Moltíssimes gràcies, perquè realment ha estat un plaer amb aquests consells. Com que han vingut cadascú pel seu cantó a l'escenari, si no els tallo ara no els hi podrem donar un altre valor
lligat a la conversa, que és la generositat. Agrair-los la generositat de venir avui i nosaltres, en nom de l'organització, tenim una cosa una mica de lavanda per regalar-vos a tots tres i agrair-vos aquesta estona de sabidoria que hem compartit i els hi dono. Perquè ara, com que no sé si marxareu junts, separats, per davant o per darrere, jo us ho dono i us deixo acabar l'acte. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Oh. Un plaer. Bonic. Molt maco. Molt bé. Gràcies. Doncs ens anem aixecant. Anem-hi. Sí. Doncs anem marxant i us convidem a tots a fora, no sé si ens senten, a fer un tap. Si anem cap allà o...